Benvinguts al Volta i Volta, un espai distès de cuina patxanguera. Avui, amb el Sergi de Maià, farem unes patates a la riojana amb uns ous líquids i cruixents. Ens acompanyeu? Sergi, Ei, què passa? com va? Com estàs? Tot bé? Estupendo. Sí. Ja tenia ganes que vinguessis per aquí, eh? Jo també tenia moltes ganes. tu, Sergi. Bueno, és que ja saps que anem tots, però... Sí, fins a la bandera. a la Els cuiners bandera, però sempre esteu igual, tu. bueno. Sí, sí. Mira, us he portat una recepta fàcil i a la que li tinc molt de carinyo, perquè és la primera recepta que vaig sortir com a xef, ara fa 20 anys. Aquestes són les que surten millor, les que se li té carinyo. Sí, sí, sí. A més, una vegada se'm va ocórrer treure-les de la carta i vaig tindre quasi una vaga de clients. Una vaga de clients, Sí, no? sí, sí, Van fer un motí, un Van dir, motí. això no pot ser i tal. Va. I bueno, són les patates, com has explicat bé, les patates a la riojana, que són unes patates amb xoriço, amb uns ous líquids i cruixents, que el que fem és separar la clara del rovell i el rovell el passarem per una Per pastilla. tant, patates, un sofregidet... Sí, sí. Eh? Un sofregit de ceba, all, tomata i porro, les patates, acabem amb una mica de pebre vermell dolç Val. i fer xup-xup. Li posarem un punt de picant, que sempre... Home, clar, una mica de rock and roll, no? Que Si diuen no, els cuiners. hòstia, queden com... Aquí portes una mica de brou, una mica de caldo. Sí, Val. aquí és un brou que fem servir ossos, les restes de les verdures, que això també ho farem. Guardarem totes les restes de les verdures. Sí, sí, clar, aquí no es llença res. No es A llença volta i res. volta no es llença res i a casa Mai. tampoc. Jo recordo el senyor Fradera, que era el meu primer mestre de cuina, en la cocina no se tira nada. Tal Jo qual. me'n recordo, els caldos de El podríem dur aquí carn també, molt aquest bèstia. senyor. El podríem dur aquí. aquest Va ser el senyor. pioner amb la cuina al buit, una gran ment. Bueno, doncs què, fem un sofregit, ens I hi xoriço posem? d'artesa de segre que he portat. Ah, o sigui, de la riojana, però amb el xoriço d'aquí, Home, eh? tu ja saps, No, del tot. Jo producte 100% local, ecològic i de petit productor. El que passa que no podem tancar-nos als viatges ni a les idees. No, i ara? Jo, Mira. el que passa és que quan he sentit patata de la riojana dic, m'haurà portat un xoriço de la Rioja? No. Amb els xorissots tan bons i Xoriço ben de porc petits que tenim d'artesa. aquí. Doncs mira, començarem primer. Tu peles i jo pico. Va, Vinga, no sé. a pelar les cebes. Tal qual, eh? Sí, les deixarem aquí, les restes, per anar això. Posa't tu a l'altre costat. Sí, home. Jo vaig agafar la cassola Va, i res, és anar tallant. Sempre utilitzem ceba de Figueres o ceba de Coll de Nargó, que són les cebes dolces. I a més la de Coll de Nargó, que és una bombona Unes gegant, bombes, sí, sí. grossa. M'encanten, dolces. Sí, I tenen aquest punt de caramelització que no tenen les altres. Amb un parell ja fas? Sí, amb un parell farem. Vaig fent el tomàquet. Ves fent el porro, vale? Però guarda-m'ho tot, sobretot, Sí. Jo saps que guardo també les arrels del per fer les porro. fregidetes. Fer fregidetes i després unes virotetes per sobre de qualsevol crema de carbassa, Està boníssim, de sí, carbassó, tot el porro, Sí. eh? I el tallo com el farem una vols. cosa, només fes-me la meitat i ens quedarem només lo blanc, Vale. vale? I l'altre el guardarem, doncs, això, per un altre. brous o... I això ho tallo pel mig. Pel mig i després pel mig. I... No, així. Així? Sí. Vale. Ja et dic, aquest Ja està? No, i ara, I ara? ben petitet. Vale? Jo et recomano sempre fer-ho per l'altre costat. Sí, però perquè aleshores les fa barqueta, no? Sí, però les fibres aquí et faran... Mare de Déu, ara m'has canviat el meu procediment de tota la vida, eh? Jo el porro, bueno, tot ho tallo de manera que em quedi el màxim estable possible, i clar, El ara... que passa que les fibres el que farien seria que no tallessis de manera més directa, et farien Clar, de però veus, resistència. Ara aquest, mira com m'ha quedat. O sigui, què m'has fet fer, Sergi? Què m'has fet fer? És el ganivet. Ah, és el ganivet, sempre. La culpa són dels trastos. Sí. Gràcies. Aquí... Per tallar sempre ganivets al cebollero, que se li diu. Vale? Clar, això és una puntilla. Exacte. Però bueno, no passa res. A veure, per Bé. aquí... Té, tu mateix. No, farem així. Això ho sofregirem tot alhora. Ara sofregirem el que és la ceba, el porro i l'all, vale? Que és el primer que necessitem, i després hi posarem el tomàquet, vale? El tomàquet el peles Pelat i talladet petit. i o ratllat. llavor... O ratllat, Val. vale? Si això de passar-ho per una batedora, què? No és el mateix. No és el mateix, No és oi? el mateix. No és el mateix, no. Estic totalment d'acord. Vale. Que les batedores funcionen de conya, i que ens han ajudat moltíssim, i l'evolució tecnològica de la cuina ha sigut espectacular els últims anys. Si no fos per
Si no fos per aquesta evolució, imagina't com estaríem encara. Això t'ho enllego Sí. perquè això té truco, eh? A veure, Aquí on tu veus, mira, ja està. Posem una mica l'extractor. sí. M'ha encantat aquest sistema d'extracció, eh? Bueno, oita, cap amunt. Madre mia. I això va aquí? Això va aquí. Sí, perfecte. A veure, tenim la cosa avançadeta. Sí. El porro, l'all i la ceba Ja està sofregint-se. fent xup-xup, sí. Tu, que ja estàs pelant patates. Ja en queda només una. Jo que ratllaré el tomàquet, que hem Sí. dit que millor ratllat Ratllat i per aquesta banda i d'aquí. pel gruixut, Sí. eh? Per què millor ratllat que Perquè triturat? a mi, mira, el ratllar amb el ratllador gruixut fa que el tall sigui molt més... Ni triturat, que es crema molt ràpid, ni tallat, que li costa més de coure. Triturat queda com emulsionat, no? Sí, i llavors li costa molt... Això cap a dins, Sí, també? li costa molt fer-ho de manera exacta perquè s'evapora molt ràpid l'aigua, vale? I llavors la polpa es crema molt més ràpid. Igual Total, que amb la que si ceba. podeu, Sempre el ratllem. que ratllin. Home, ratllador aquests n'hi ha a casa. Els meus cuiners es tornen bojos perquè nosaltres quan fem sofregit fem 50 quilos de sofregit Que clar, i l'han de ratllar amb tota la ceba i tot el tomàquet. o sigui, tu tens un matxaca allà... Un gran cuiner. Un gran cuiner Sí, sí, que es comença pelant patates. Jo en tinc un amic que va anar també a un gran restaurant Sí, i es dedicava a pelar pinyons. sí, sí. I clar, eren allà una pila de gent i tots pelant pinyons. És que hi ha moltes feines d'aquestes que quan vas al restaurant no les has vist i són les feines que després Per això- dius ostres, quin pinyó més ben pelat, sí, però hi ha hagut 20-25 persones pelant pinyons durant hores. Tots els camàlics allà, i per això us acabeu estimant tant, els cuiners, perquè tantes hores fent el mateix, doncs clar, dona per xerrar, dona per fer guassa... Mira, la meva dona sempre, quan parles de la família, vale? Ella diu, home, però, Sergi, la teva família, dic, sí, però passo més hores amb ells que amb vosaltres. Bueno, el de la Encara segona que- família no és en va, no? No. Quan es parla de la segona família és això. I quan ets cap de cuina et converteixes ja no només en cap de cuina, en psicòleg, amb amic, amb company, ho ets tot, no?, per l'equip. Sí, noi, sí, doncs, bueno, aquí també fem un cuina amigable, Evidentment. Cuina carinyosa. És que la cuina, tu fixa't la societat Sí, com m'agafa està ara. Què li passa a la societat? Ui, si Que parlem de la societat... No parlem, Buf. perquè nosaltres quan érem petits, o almenys jo quan era petit, a la cuina hi passaven moltes coses. La padrina, la mama... Que les la tieta, cuines el eren meu padrí, grans, les cuines i eren després- grans, i la gent cuina cuinava. menjador, i la cassola sempre estava al foc... Sí, sí. Jo reivindico el fet de cuinar. Jo els dies de festa cuino amb el meu fill. Vull dir, preparem el menjar de mitja setmana i el preparem junts. I és una manera que ell entri dintre la cuina. Sobretot, hem arribat a un pacte de la pantalla. No hi ha pantalles quan està el papa. Home, No hi ha pantalles. com bastant evident, no? Cuinant Sí. en pantalla... No, però els nens ara, tu fixa't, Sí, sí. ves pel carrer, estan tots sí, i els pares. Això és el pitjor. Aleshores, nosaltres vam arribar a un pacte que mentre estiguem junts, No a hi ha les hores pantalla, no hi de ha cuina o que fem hores de lleure, no hi ha pantalla i ho destinem a cuinar junts i a parlar. Bueno, preneu nota, ja veieu, són truquillos, són eines, són recursos... I socialització. Exacte. I a part, cuines. Joder, I és l'excusa de treure temes nous, què hi ha millor que passar 2 hores amb el teu fill cuinant o jugant al que sigui, Bueno. però cuinant estàs elaborant allò que després a una taula compartiràs amb les persones que estimes. Això Mira, és meravellós. no m'has de convèncer, jo en tinc 3 de nanos Sí. i estem aplicant des de fa molts anys aquesta mateixa teoria. Fantàstic. I a més és que, clar, van pel món i saben cuinar. I la gent, ai, com t'ho has fet? O mengen de tot, i et portaré a casa el meu perquè et mengi... No, mig, i què? Sí, llavors l'hem de pelar? I ara, allò de passar-lo per sota l'aixeta... No, perquè... Ja veuràs, ara Digues, fas digues, així, digues. mira, agafes i... Ja està. Zec, zec. Però això només ho pots fer amb embotit bo. Exacte. Perquè això, així, amb aquesta soltura, no es pela un embotit No, qualsevol. perquè... I ha d'estar ben curat i... Oh, que bo. Què, vols tastar o què? Home, anava a dir jo, és que estem trigant de fer uns... Jo en vull un tall, també. No és Fes, picant home. aquest, però, eh? No, el fem dolcet. Mm. Perquè després el picant el tenim en allà. Amb I el allà bitxo, sí que... Amb el bitxo. Allà sí que he pecat una mica. Perquè... Home, és gros aquell bitxo, eh? I és mexicano. És Ah. un... Sí. És un jalapeño. No, aquest es diu de árbol, ¿vale? I això pica que no No, veus. és que sempre mai fa olor fins que et poses a la Sí. boca i aleshores... Però és aquell tipus de picant aromàtic, que pica que no vegis, però que va més enllà del... Oh, pica, saps?
Sí, que tots els capil·lars del cabell sembla comencen que Jo recordo tots. un viatge a Mèxic que vaig estar 25 dies viatjant pel país, sobretot a Oaxaca, a la zona de la costa pacífica, i amb un xile, que no recordo el nom ara, em xiulaven les orelles. Home, s'ha de ser una mica iniciat amb el tema dels... Sí. Escolta, amb la patata... La trencarem, sí. La trenquem, Sí, la farem una mida, mira. El més pur estil... Així. El més pur estil de suquet de peix. Val, que aleshores és quan fas així, pum, Sí, i et surt volant. sabeu per què és això, no? Pel midó, m'equivoco? Perquè deixin el midó i la cocció sigui molt més ràpida. És ràpida i deixa anar aquell... pastosa, Sí. vull dir que lliga més. Quan volem acabar sucant pa, és millor trencar la patata, bàsicament amb els suquets, amb els estofats. Si fem patates fregides, no, perquè precisament el midó el que farà és barrejar-se amb l'oli i muntar un ciri que no vegis. Exacte. Bé, jo, què, tota, Fes-la tota. Patates trencades, Sí. tal qual. Perquè a més és un plat que el pots fer guai com el farem nosaltres, així en plan modern. Com som de guais. Clar, és que som molt guais nosaltres. O un dia que diguis, hòstia, unes patates amb xoriço i ja està, no? Un dia et pots marcar el punt amb els col·legues, o amb la parella, o amb la família, de fer-lo com el farem nosaltres, que és amb el rovell d'ou fregit, allà, superxatxi, i l'altre, un plat de patates amb xoriço que té Això se'ns ha enganxat una miqueta. No passa res. A mi m'agrada aquest enganxat. Però és aquest... Perquè a més és la ceba. Sí. Els bascos la cremen, la deixen sucarrimada i que aquí el llançaríem. Mira, jo vaig aprendre a fer sofregits amb la senyora Maria, de Tossa de Mar. Jo tinc casa a Tossa. I em vaig fer molt amic d'un pescador i la seva dona, retirat. I la seva dona feia la cuina marinera. I el sofregit em va dir una vegada que és... Feia simitomba, no? Però el sofregit deia que és ai, ai, ai. Dic, ai, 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 què és? Dic, ai, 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 que es crema. Sí. I tots els sofregits els fèiem així, ai, ai, ai. Això va cap a dins ja? Encara no. Esperem, una miqueta. Ara, el que pica realment és la llavor. O sigui, tirem la llavor, no fos unes cap. quantes. O sigui, tirem precisament el que pica. Exacte. Perquè tu el que vols és... Val, doncs escolta'm, tornem ara amb la patata dins ja una mica xupejada. Ara farem el pebre vermell, me'l passes? Hem d'esperar que el sofregit ja estigui una mica avançat per tirar el pebre vermell. També va una mica al gust, no?, com ha d'anar el sofregit. Jo soc de sofregits. Per aquest tema m'agraden uns sofregits que quedi una mica la textura de la ceba i el porro, perquè amb la patata i la barrejada queden diferents textures. Si féssim un sofregit de peix, el faríem hores i hores i hores i hores. Llavors, el pebre vermell dolç, amb quantitat... Sí. De quedar vermelles. Aquest no està fumat, no és el... És un punt fumat. Sí? Té un punt... Mira, olora. Això no té pinta de no valer per res, Jo no sé què en farem d'això. No, ho llancem o què? Sí, home, això ja m'ho enduré jo. Enduré jo que la canalla, quan faig coses d'aquestes em renyen si no els hi porto. Escolta'm, tornem ara amb les patates avançades. Vinga. Fins ara. Mira, ara farem la pastina. Per fer la pastina, o massa de bunyol... Anava a dir jo, o massa. O massa de bunyol, agafem llevat fresc, el trobeu a supermercats o podeu anar a la vostra fleca de confiança. Una nou, no? Sí. Una nou. Ara l'hem de diluir amb aigua. No cal que estigui templada, amb aigua freda i ja està. Gaire? Ara tira. Prou. Val. I ara diluïm i en vas tirant farina fins que quedi una massa que nosaltres veiem. Sabeu, si ets celíac, aquí, perquè ara ho fem amb farina de blat, però si ets celíac, una que funciona de pel·lícula és la farina d'arròs. A més, sí, a més queda molt més cruixent, més estona. Que és cosina germana al midó. Sí. Però agafes aquestes, les glutinoses, que hi ha així de... També podem fer servir farina de cigró... Sí, però la de cigró, el problema que té, o el tema que té, és que no acaba de tindre textura. En canvi, la d'arròs sí. No acaba de lligar. No acaba de lligar, Jo m'hi he trobat, quan he rebossat coses amb farina de cigró... No és el mateix. No. Ja està, no és el mateix. No digui que és una mica pitjor. Si vols, la farina de cigró per fer així fregit sense aigua i tal, queda molt xula. Jo li vaig fotent sense més, Ja està. D'acord? Ara ho tenim així. Ensenya el Ferran com ens ha quedat de textura. Queda una textura ni líquida ni espessa.
Ja heu vist que a ojo tot, a ull. Aquí el Sergi i jo... Després la recepta estarà en mides, però... Sí, però bueno, ja ho heu vist. Vas tirant fins que trobes el punt d'espessor justa, i tira que te vas. Tu fixa't, quan treballem amb receptes antigues mitjavals que diuen un tros, una mica, un no sé què, vaig fer un llibre sobre cuina mitjaval catalana, posant al dia les receptes, i clar, tenies que interpretar tot allò que et volien dir. Una cullerada, una culleradeta, una... Val, i ara ve el rotllo macabre, que dic jo, sí. Com sempre, això ho guardarem per la nevera, sí. Val, mira, això... Igual que ara, per fer els rovells d'ou, el que farem serà separar les clares dels rovells. Les clares les guardem per fer alguna cosa de pastisseria o per fer-nos una truita de clares, que és superboníssima. Proteïna pura. Si no vols menjar carn i això, mira, aprofitem i llancem aquí, vale? Vinga. Això s'ha de... Sí, necessito una cullera... Què, més nova. maca? No. Ah, no, neta. Sí, neta. Corre, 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 que se'ns rovella l'ou. Aquí. L'oli ara està molt, molt calent. Sí, no ho hem dit, però l'hem posat aquí a coure's a tope, Jo sempre faig la prova de... que encara li falta una mica. Veus? Està a tope, Però paciència. Sí, paciència. A la cuina, sobretot, paciència és el que a mi em falta. Paciència i temps. Dos coses que van molt buscades actualment a la cuina, Paciència i temps. Veus el que parlàvem dels nens? És la manera. Aprenen a esperar. I tant. Perquè ara tot és ràpid, saps? És tot... Tot ho tenen ja. Què sopem, pare? Dic, vine i entre tu i jo decidirem i ho farem. Exacte. I anar al mercat i comprar és superinteressant. Sí, jo quan em comencen a remugar per anar a comprar sempre estem igual. Dic, escolta'm, que tu no menjaràs del que comprarem o com ho farem, això? Si no compres, no menges. Hòstia, venen ràpid, Una mica va per aquí. Em pots comprar? Dic, no, vine i tu mateix. Jo t'ho deixaré, jo sempre, el pacte és aquest, jo us ho deixaré agafar tot, però vine. Vine i... No em facis comandes, que no sóc el xicot dels encàrrecs, a casa. A veure... Està quasi, penso això ja. Una miqueta més. Oita. Sí. Res, és un puntet més. Val. I és el puntet també que li falten a les patates. Jo penso que sí. Pràcticament ja està. Estaran quasi. Llavors agafem amb molt de compte i llancem l'ou a dintre i quan suri... Clar, el llevat ens dona... ens queda una mica... En el fons hem fet una tempura, m'equivoco? Ve a ser una tempura, més o menys. Sí. Saps la història de la tempura o no? Va, il·lustra'ns. Ara escolteu bé que el Sergi ens farà la lliçó pràctica. La tempura, que ara és superasiàtica i tal, és bunyol. El que passa que els jesuïtes que van anar al Japó van portar els bunyols, els van portar allà, que eren els portuguesos, però clar, no hi havia blat. I per això feien les tempures amb farina d'arròs. Oita. Ja el tenim. Ja tenim el rovell cruixent. Molt bé. Doncs esperem que s'acabin de fer un palet més. Esperem que s'acabin de fer una mica més. Nosaltres anem fent els rovells. Vinga. I ara tornem. Recta final de la recepta. Sergi. Ara pica bé el julivert, vale? Sí. No cal que estigui superpicat. També és xulo que hi hagi d'això. I si et fixes, no hi hem tret gaire tronc, n'hem deixat una mica. T'agrada que estigui brut, que tingui un punt... Perquè quan mossegues el tronc surt aquell líquid de gust de julivert que no vegis i el julivert t'obre la gana. Sí, clar. Les iaies, les padrines, si no tenies molta gana, la meva àvia em donava fulles de julivert i troncs de julivert. I neteja la boca. Sí, és fantàstic. Més picat o vols...? Una miqueta més, sisplau. Val, a veure, ja hem colat... Bueno, colat no, hem aixafat les patates. Les patates, mira quina pintorra. Veus que quedin trossos així, perquè... Home, clar, si no és un puré. Exacte. El problema és que... saps? Això ja ho tenim pràcticament per emplatar. Això ja està per emplatar. El plat serà això. Serà això. Tal qual el veieu. Els rovells. Els rovells. Vaig fregint un altre, Sí, i tant. I aleshores, amb el... El julivert, quan el tinguis ben picadet, li tires a dintre. Que és per decorar, bàsicament. No, és per donar-li gust i color. És com quan tireu cibollet o flors, no? Que últimament tothom li posa flors a tot arreu. Flors o herbes. El que passa que aquí el julivert també ens aportarà el gust aquest... Però no li poses all. L'all ha estat el sofregit. Sí, correcte, però l'all amb cru... Jo, mira, veus, aquí li he posat una punteta. Jo l'all amb cru m'agrada posar-lo a les coccions de peix, al final. Sí, però ni que sigui una mica escalivat, aquí, aprofitat. No sé, jo soc molt fan de l'all, ja ho sabeu. Jo sempre que surt el tema de l'all... Mira, veus, ja tenim l'altre rovell. Trec el plat per emplatar? Vinga, va. Som-hi.
Era aquest. Un plat maco, eh? Sí, m'agrada. Que la recepta s'ho val. Vinga, posa-li el julivert aquí dintre. Ah, tot. aquí? Sí. Ah, no ho poses només al final? No. I en guardo per a la decoració? No. És un cuiner que no decora. No. Això és nou. Aquí la decoració són els ous. Ah, val. Vull dir, aquí el julivert en si és un ingredient més. Vale? Ja està, Sí, ja ben està. picat, ben posat. Mira com ha canviat. Quina frescura. Sí, clar. Que bo. I això és un bon esmorzar, això, eh? Per esmorzar o per dinar? Aquí on te'l veus, sí, clar, per qualsevol àpat, però Per berenar. jo me l'imagino per esmorzar. Sí. I després un plat de tripa i morro i tripa. I després anar a fer la migdiada. De la migdiada. La migdiada del bisbe, que n'hi diuen, no? Esmorzar, migdiada, dinar, migdiada. M'encanta aquesta. I pel mig, doncs, bueno, el que se té. Mira, així. Jo no Ja posaria està? més ara. Val. Vale, perquè hem de... L'estètica prima, també, vull dir Home, amb un cuiner només faltaria que ara no primés l'estètica. I ara tenim els rovells. Ai, que se'ns enganxa. No, és líquid i cruixent. Això sort que ho fas tu, eh? Tenim aquí i ara aquest. Al principi de la recepta fa anys, cada 10 se'ns en trencaven 6. Fins que vam acabar perfeccionant la tècnica. Però tu imagina't, al mig del servei, amb tot el follon de gent, No, clar. que se't vagin trencant. Tanco tot això. Total, que aquí tens el plat. Val, I el que però això no ho hem salat, per exemple, l'ou, el rovell. No, perquè la sal la tens a No, baix. clar, aquí... És que ara el rotllo és que quan tu te'l mengis, el que has de fer és agafar l'ou i, clac, trencar. Et surt tot el rovell, I això podria ser barreges. un ou potxer, també, un ou a baixa temperatura. o un ou ferrat. Tinc un client que el vol amb els ous Igual, ferrats. però ferrats. Doncs amb aquest plat guanyador ens acomiadem. Sergi, Moltes gràcies. gràcies per haver cuinat plegats. M'encanta cuinar amb tu. És perfecte i, a més, si fas aquestes coses, a mi cada vegada m'agradarà més cuinar amb tu. Perfecte. Merci. Escolta'm, anem a veure què ens diu el Xavi, amb quin vi podem acompanyar això de la Deo Penedès. Fins ara. Xavi, tenim un ou a la riojana, és un repte. Un repte! Va, Però anem atrevint-nos amb una cosa. Anem a posar-lo en blanc? amb un blanc. Sí, amb aquests rovells així ben fets, ben cuits, Si em fas ben un arròs de melosos. peix amb un negre, ara em fas una patata a la riojana amb un blanc. Sí. Ets una caixa sorpresa. Bueno, mira, cada dia un dia diferent. Això és el Waltraud, és de Ah, la família Waltraud. Torres, de tota la vida, una família de tota la vida del Penedès i que realment fa molt bona feina. De fet, van arribar cap al segle XIX. Però és que és una família que sempre estan innovant, sempre estan fent coses noves, sempre estan fent... Uau, és una passada. Poder-los tenir al Penedès és realment un goig. Pues sí. Perquè, bueno, són innovadors, són gent que... I necessitem gent així, gent que s'inventi una mica coses noves per Sí. sorprendre, per agradar. Sí, perquè si no el món del vi seria molt avorrit. Clar, això és un clàssic, fa molt de temps que el fan, o bueno, 30 anys o 40 anys que el fan, però és amb Riesling, que és una varietat centreeuropea, I també és monovarietal, però que no? s'ha No hi ha adaptat capat. molt bé en algunes zones del Penedès, a les zones més altes, més interiors i més altes. Riesling. El Riesling, clar. És un tipus de vi. És Ai, un de vi, tipus de raïm, vaja. un tipus de raïm que realment dona aromes molt florals i molt... Però alhora també dona molta sedositat en boca. I amb aquestes patates, encara que tinguin l'ou, que tinguin xoriço, que al final són com... Home, és molt greixós tot plegat. Sí, però també el Riesling Neteja. jo crec que netejarà Neteja, força bé, equilibra. Com a acidesa i com a prestància. Les aromes són brutals. Home, moltíssim. És flor blanca, una mica de jasmí, una mica de pell de llimona, de taronja. Oh, és que és espectacular, fins i tot per veure-te'l així solet, I tant. mentre cuines. Una copeta. Jo és que copetes mentre cuino... Això són vins de cuinar, que jo dic. Vins de cuinar, Mentre- no per posar a la... Mentre estàs cuinant te'n fots una ampolla. Exacte. Bé, ja veieu les teories que gastem aquí al Volta i Volta. Si voleu saber més coses dels nostres programes, veniu a les xarxes socials, a Facebook, a Twitter, a Instagram, a la web, a tot arreu. Així doncs, sense més, no? Fins al proper programa. A reveure!